El sector del transport posa el crit al cel pels alts preus dels carburants. Denuncien que els costos derivats de la guerra d'Ucraïna els portarà a haver d'aturar els camions. Els transportistes demanen a les administracions solucions urgents per a poder continuar subministrant empreses i comerços. Tu has intentat parlar amb clients, pujar preus, però és que tot i pujar preus no pots arribar al marge que això t'està suposant, perquè si us està parlant de final d'any fins al 7 de març un 39,5%, i que del 7 de març fins ahir te pugi 10 cèntims més el gasoil, és que ja no ho pots fer això, no tens opció. Tu el que no pots ser és que facis un viatge i que hagués de ficar de la teva butxaca. O sigui, que busquin una solució, que el bonifiquin, però no sé, però alguna cosa han de fer. Alguna cosa han de fer perquè els impostos ens estan cremant. No podem treballar i posar de la butxaca. Guanyem si estem parats. I és molt trist dir-ho, eh? En només 3 mesos fins a principis d'esta setmana el carburant els ha augmentat el cost un 39%. Alerten que hauran de parar si no s'hi posa remei. Arrel ja des de la incrementada aquesta ja des quan vam començar ja a finals de febrer i principis de març, vull dir que ja va ser quan, més aviat finals de febrer, de dir, senyors, hem de prendre una decisió. O incrementem els preus amb els clients o simplement deixem de treballar. Pel que fa a la vaga convocada per alguns sectors des d'algunes empreses com Cotrat, no la secundaran, ja que creuen que ara és moment de negociar. Esta vaga, si s'hagués fet per mig d'associacions, sindicats, que és el que ens representen, evidentment, nosaltres hem de parar. Aquí tenim un conflicte. Què fem? Clar, no hi ha cap associació que la secundi aquesta vaga. Les associacions a les que nosaltres pertanyem parlen de parlar, dialogar, perquè ara ja sí que ja no tenen opció. La crisi del carburant se suma a altres problemàtiques del sector, com la falta de professionals o la competència deslleial.